del mar. Llegeix, contempla i medita, descavalca el genet de la platja i somriu una cultura viva. El cavall, de crins blanques, paral·lel a la barca, galopa mar endins per l'horitzó, la mar serena, neteja catifa sorrenca, poli de l'escultura viva, cap al tard. El sol busca l'horitzó, l'hostal de la nit. Sobre catifa moll, una sirena plora, plora. Poema del seu macogeja. Ha perdut un peu. La sirena està trista. La lluna plena. Que carona. La ciutadana del mar amb el pes de llum, d'estrelles, desperta el ciutadà de la terra. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, no sé si he fet teatre, he fet això, però sí que he fet una cosa de veritat. Que he dit la paraula i la lletra queda escrita. I està allà, bufa el vent. Va bufant paraules pel vent i deixen escrites coses, els pensaments i la vostra amistat. I ara d'un gran poeta, i també, no vull que... No vull deixar, i ho dic certament, i no ho dic per dir-ho. Escrita, aquest dia va fer 111 anys de la mort de Jacint Verdaguer i Santaló. Un dels nostres grans poetes que ens ha deixat la història. Però mireu, si és cert, dos poetes es poden comunicar. Santa Coloma de Farners, un 10 de juliol de fa molts anys. Si no tinc mal entès, en el mateix carrer, el nom és Jacint Verdaguer i Santaló, que resulta que l'Espriu va néixer en aquest carrer. I com que Catalunya sense el Montseny no portaria aquest escalf de molta alegria, el Montseny el tenim molt a prop. Si voleu, jo l'hem comparat amb la meva, ja n'hi ha una, allà escrita, del Montseny, que és un escalf, una alegria, però d'aquest gran poeta, tots vosaltres el sabeu donar. Ara no ho trobo. D'aquest gran poeta sabeu donar el sentiment, la paraula i la virtut. Més escrivint els seus mots, de Jacint Verdaguer i Santaló, per tots vostès, des de Montseny. Des del vell cim de la més alta terra, avui vos he cridat, oh Jesucrist, jo us voldria oferir tota la terra en quant sobre ella els ulls del sol han vist, per dar-vos en lo sceptre i la corona, sols per un jorn voldria sense ser-ne rei, i après com príncep que l'amor destrona, m'allistaria a vostre del servei. Vos voldria oferir tots los reialmes i de tots los jardins totes les flors, de tots los boscos, los llorers i palmes, les vides i encens de tots los cors, la música dels astres i harmonia dels clavells i les roses, el perfum de la serena nit, l'argenteria, el tren de l'alba, el brollador de lluny i el remoreig suau de les boscúries i el murmuri argentí dels rierons, d'ocells d'oles i d'àngels, les cantúries i de totes llurs cites les ones. Tenir voldria el món ses meravelles, sos continents, les terres i la mar, i lo sol
i la lluna i les estrelles per fer-vos a vostres plantes, rodolar. Moltes gràcies. Que es diu Listeners Tonight. Cada vegada quedo més sorprès de com la interpreten i de com la viuen i com la fan. No en passo de la gran poesia perquè m'agrada molt, però és que encara m'agrada més una persona del carrer quan llegeix un poema que no ha escrit ella, però que el viu i que li agrada. I això és extraordinari. Mireu, una anècdota. L'altre dia, aquí al costat, al museu, van organitzar un taller que es deia Inspiració en l'Art. I aquest taller el va dirigir el Mac Ort, aquest poeta, un dels poetes actuals de Catalunya, i l'Esther Xargay, la seva esposa, que és un altre poetista. I el taller consistia, la gent que hi vam assistir, que érem unes 25 persones, bàsicament joves, i això és no el sorprenent, sinó el que a mi cada vegada em comporta més, i consistia en que cadascú de nosaltres fóssim capaços d'explicar el que ens deia una de les pintures exposades allà. Van deixar escollir i cada un va dir el que ell sentia d'aquella escritura. Creieu que la gent jove tenia uns pensaments i unes idees extraordinàries? I que fa aquestes coses, no se li pot tenir fe en aquest país. No. I hem de tenir por d'aquests quatre poca vergonyes que ens volen imposar el seu... Bueno, perdoneu, demanem. I això no és poesia. Només volia dir això. Gràcies per haver vingut. Esperem fer més coses. Si algú vol i agrada el meu llibre i vol que li dediqui, doncs serà un plaer. I esperem que una altra vegada, i esperem que aquests petits actes n'hi hagi molts en el país, que són molt importants, són molt importants. Gràcies a tots. Quin pau?